Ei, hola! Sabeu què? El divendres el Ramon Bassola vindrà a Solsona a presentar aquest llibre. Mireu, té les il·lustracions d'Ignasi Blanc, que són molt xules, molt divertides, i doncs que ara us faré com una mena de resum perquè us el llegiu i ho entengueu millor i us llegiré al final. Doncs hi havia un rei que sempre el seu menjar preferit era estofat de ratolí i doncs que clar, els gats estaven arruïnats perquè van posar una llei amb el govern de que els gats no podien tornar a caçar els ratolins. Bueno, els podien caçar però donar-se al rei. Llavors tots els gats es van voler menjar. Bueno, us explicaré un fragment del final. Per això avui aquell rei del país de la riota i a les xarxes van dient ara tenim un rei granota que ha perdut l'enteniment. És que, sabeu què? Els reis sempre són de la riota. Bueno, ara us ensenyaré uns tipus de llibres de Ramon Bassola també amb altres il·lustradors que també presentarà. I el Ramon Bassola sempre escriu en poemes i poesia. El so de paraules, que són tot de poemes, d'animals, una mica llarguets, amb il·lustracions de Sonja Wimmer. Té uns cognoms rarets. Laberint roig, que també són poemes però són com estacions. Laberint roig, estacions de l'any aquí, tot de coses que passen per les estacions. I per últim, aquest que no és poema, m'agrada molt, té unes il·lustracions amb aquarel·la xulíssimes. I doncs que és de Ramon Bassola i Susana Salex. I recordeu, divendres 28 a les 7 al Teatre de Solsona. Us espero, esteu tots benvinguts.